Som diverses i volem la igualtat. Mos demanen experiència, però mos falta oportunitats. I el medi ambient què? No pots negar que les joves tenim les idees clares. Per això ha arribat l'hora d'atrevir-nos a tot. Talleu! Tenim ganes d'aprendre-ho tot i demostrar el nostre talent. And we can say it loud and clear. Volem ser espectadors que aixequen el taló de la cultura. I viure experiències de pel·lícula. Volem sentir-nos bé per dins. Per poder fer front a qualsevol obstacle. Fem volar la imaginació sense límit. Per arribar a llocs emblemàtics i deixar-ne constància. Tenim eines per trobar els comptes a prop, comprant de manera responsable i marcant estil propi. Estem compromeses amb el medi ambient per arribar lluny en un futur més sostenible. Atrevim-nos-hi amb el nou carnet jove digital. Fes-te el carnet a carnetjove.cat, a CaixaBank o a Imagine. Descarrega't l'app i gaudeix dels avantatges del PAC Jove 2022. I tu, t'hi atreveixes?